Carles Riba va néixer al carrer Muntaner de Barcelona el 23 de setembre de 1893. El seu pare, que havia participat en la darrera guerra carlina com a oficial, era de Tortosa, ciutat on Riba passà alguns estius de la seva joventut. Acabada la guerra carlina, el seu pare va traslladar-se a Barcelona, on es va casar amb Adela Bracons, filla d'un sastre. Carles Riba, el tercer dels 4 fills del matrimoni Riba-Bracons, era un minyó d'aire seriós, molt pulcre, amb unes ulleres gruixudes que la delataven la seva miopia. Als 18 anys estudiava Dret i Lletres a la universitat i ja havia publicat les bucòliques de Virgili. Era bon estudiant, llegia tot el que es trobava, estudiava llengües amb profit, llatí, alemany, francès, hebreu, grec, italià, i malgrat l'interès dels seus oncles notaris perquè estudiés dret, va triar les lletres en la clara i decidida vocació de convertir-se en un escriptor. El moment històric en què es troba Riba l'ajuda a aconseguir els seus propòsits. Sota l'impuls noucentista, Catalunya es preparava per viure uns anys d'eufòria cultural, política i econòmica. Acabada la universitat, Riba havia de guanyar-se la vida i com que volia veure de la seva feina d'escriptor, feia una mica de tot. Escrivia articles, feia correccions, traduïa, escrivia contes infantils com la d'en Guillot Bandoler o les aventures d'en Perot Maresquí, que obtingueren una àmplia difusió. L'any 1916, Carles Riba es va casar amb Clementina Arderiu, que escrivia poesia com ell. Clementina es convertí en la companya inseparable de Riba durant tota la seva vida. Penso que Clementina és una dona forta, d'una forta personalitat, que al mateix temps està convençuda d'un paper, diguem-ne, de la dona força tradicional i que, per tant, assumeix, diguem-ne, aquest paper de dona de Riba, és a dir, de senyora Riba. Això ja ho va veure molt bé la Montserrat Roig fa molts anys, en una entrevista que li va fer a Clementina Arderiu a Serrador, en què es veia. Llavors ella deia que tenia la força del roure i la delicadesa de la porcellana. Al mateix any del seu casament, Riba va obtenir el seu primer treball estable com a professor de Història de la Literatura a l'Escola de Bibliotecàries que havia fundat feia poc la Mancomunitat de Catalunya. Però Riba no s'acontentà en veure el món des de la seva taula de treball. Viatjar se l'imposa com una necessitat vital. Comença els seus viatges visitant Mallorca, on va conèixer els poetes Miquel Costa i Joan Alcover. Després va anar a Empordà i anys després a Itàlia, un viatge de recerca i de confirmació de l'ideari noucentista. El 1922, becat per la Mancomunitat de Catalunya, va anar a la Universitat de Munic a estudiar i ampliar la seva formació. El 1923, Carles Riba, ja instal·lat a Barcelona, va començar la dictadura de Primo de Rivera, que va persistir fins al 1930. Aquest any va ser quan publicà el segon llibre d'estances, que marca la pauta creativa de l'autor i que es diferencia del primer llibre d'estances principalment pel fet de basar-se en el joc poètic a part de les idees noucentistes i postsimbolistes. En aquest darrer llibre hi trobem el poema número 8, que jo no sigui més com un ocell tot sol, el qual analitzarem amb detall més tard. L'any 1931 es va proclamar la República amb Francesc Macià i es va iniciar una nova etapa d'esperances i il·lusions per Catalunya i els catalans. Però malauradament, el 1936 es va iniciar la Guerra Civil Espanyola. El 1939, amb l'entrada de les tropes franquistes, Carles Riba es va exiliar a França. El 1943 tornà a Barcelona, però a causa de les circumstàncies es veu forçat a viure allunyat de l'activitat pública. Fins a la seva mort, el 12 de juliol de 1959, continuà portant a terme la funció de divulgar i defensar la cultura catalana. Gavina voladora que volteja sobre el mar. Això no sigui més
com un ocell tot sol, ales esteses sobre un gran riu, per on davallen lentes barques de gent que riu a l'ombra baixa del tenderol. I el rai, que el muntanyenc, mig nu, enyoradís, mena amb fatiga cap a ciutats, que estrenyen l'aigua lliure entre molls oblidats d'haver-hi comes verdes, amb arbres i ramats i un cloqueret feliç. La vida passa i l'ull no es cansa d'abocar imatges clares dintre del cor. Tot en mi torna somni, nuvolet d'ombra i d'or, que flota i fina, lluny de la mà. Qui endinsa en el seu cor, com un minaire bar, qui de recança ulls clucs espeix, tenen més que no pas jo, que estranya a mi mateix, i alt sobre els altres. Guaito l'ona incessant, com creix i minva cap al mar. Quin moviment humà pot encara desfer l'encant, llançar-me sang i sentits a la presa, que és nostra, afanyada entre els dits, o el cant, que d'home a d'home va i ve, o ha d'ésser mon destí, el de l'ésser reial, que un tret per folga tomba del cel i l'aigua indiferent l'endú, vençut, rebel, cobrint-se en l'ala inútil, els ulls buidats d'anhel, sense un plan pel seu mal. El poema número 8 del segon llibre d'estances Que jo no sigui més que un ocell tot sol consta de 3 estrofes anomenades estances, de 9 versos, cada una, tots els versos de rima consonant, formant un quartet i un quintet, i amb l'estructura que veieu en la pantalla. Bé, pel que fa a les figures retòriques formals, aquest poema presenta l'hiperbàton, que és l'alteració de l'ordre lògic de les paraules o de les frases, i en veiem un exemple com seria qui de recança ulls clucs espeix. També trobem un polisíndeton, que és la proliferació de conjuncions com arbres i ramats i un cloqueret feliç. També trobem un encavallament, que seria el trencament sintàctic d'una oració quan el vers acaba i aquesta ha de continuar el vers següent. Per exemple, en aquest poema trobem per on davallen lentes barques de gent que riu i a l'ombra baixa del tenderol. També quin moviment humà pot encara desfer i a baix l'encant. Això seria un encavallament. Els elements de contingut o intens. Bé, pel que fa al tema principal d'aquest poema, podem dir que és el coneixement del jo, del poeta. Carles Riba, en el segon llibre d'estances, i a diferència del primer, es centra totalment en la figura del jo poètic. El contingut temàtic del poema s'estructura en 3 parts. A cada estança, el poeta ens explica coses diferents, però que estan interrelacionades. A la primera estrofa, el poeta ens planteja el seu dilema entre el jo ocell i el jo societat, individu social, i es compara la seva situació amb la d'un ocell solitari que veu com la vida flueix a baix seu, ales esteses sobre un gran riu. Ell està situat per sobre, per on davallen lentes barques de gent que riu. Però ell, el poeta, no pot gaudir-ne, ja que es troba allunyat per sobre d'aquesta vida terrenal. Ho veu tot, però no ho pot sentir. No és partícip de la vida. A la segona estrofa, el poeta ens fa una reflexió sobre qui té més vida i valora opcions. Fa referència al tòpic literari Vita Flumen. Diu que la vida passa, que el fet de veure i no sentir el fa sentir-se allunyat d'allò que observa. Fins i tot creu que tant un minaire bar com aquell que s'alimenta de recança tenen més que no pas ell, que no té ni pot viure les sensacions que observa com els altres. Es diverteixen, com els altres es diverteixen, i tenim l'exemple d'Estrany a mi mateix, que diu i alt sobre els altres, guaito l'ona incessant com creix i mima cap al mar, però ell no en pot disfrutar. Per acabar, l'última estrofa, l'autor es planteja certs interrogants, i ho fa a través de 2 preguntes retòriques. Diu que si haurà d'incorporar-se a la societat deixant de ser un simple retratista o haurà de mantenir-se com a observador, tot i que el risc de la seva opció sigui inútil per a la societat i la seva vida acabi sense haver aconseguit res ni ningú que el trobi a faltar. Bé,
Pel que fa a la tipologia textual, hi predominen les seqüències narratives, tot i que sempre estan acompanyades de fragments descriptius. Per exemple, a la primera estrofa, el poeta ens està explicant que no vol ser com un ocell tot sol, però alhora ens està descrivint el paisatge que veu des del cel. Pel que fa a les figures retòriques de significat, en aquest poema hi podem trobar el símil, quan compara la seva situació amb la de l'ocell, que jo no sigui més com un ocell tot sol, com un ocell tot sol, qui endinsa en el seu cor com un minaire bar, també, per després comparar-ho amb ell, no? I també utilitza metàfores, a l'ombra baixa del tenderol, que significa un arbre, i quan abocar imatges clares dintre el cor, que significa veure. Pel que fa a les personificacions, doncs bé, trobem un cloqueret feliç. Feliç és un adjectiu que correspon a la persona i ho atribueix a un cloqueret. I un ull no es cansa, atribueix una cosa de la persona a l'ull. També trobem una sinestèsia, nuvolet d'ombra i d'or, paradoxes, estrany en mi mateix, i antítesis, que diu que creix i minva cap al mar. També en aquest poema, a causa es pot relacionar amb el postsimbolisme, apareixen molts símbols. Per exemple, el gran riu fa referència a la vida, a la gent que riu, a la societat, i ciutats que estrenyen l'aigua lliure fa referència a la mort. I pel que fa als aspectes estilístics, cal destacar la divisió del poema en 3 estances. I bé, per què 3 estances i no 2 o 4? Doncs perquè el número 3 era considerat com la perfecció. Per tant, podem relacionar aquesta estructura amb el perfectisme noucentista, basat en el classicisme també. Cal remarcar també l'abundància d'adjectius que apareixen en el poema. La majoria d'ells relacionats amb les emocions, sensacions, el muntanyenc mig nu, ennuradís, molts oblidats, cloqueret feliç, qui de recança aigua indiferent, ulls buidats d'anhel. Carles Riba abusa de l'adjectivació per tal de fer arribar al lector la importància que tenen els sentiments en el seu poema, el fet de poder sentir, cosa que ell no pot. La vegi sola, però la quieta una. Per acabar, farem la valoració literària del poema. Des del meu punt de vista, aquest poema és certament complex, ric i molt elaborat pel que fa al lèxic i també sintàcticament, cosa que ha fet que la primera lectura del poema m'hagi resultat difícil d'entendre. Que jo no sigui més com ocell tot sol reflecteix l'estat de crisi personal de Riba i parla de records i somnis i incideix en el tema de la reconstrucció personal de la pròpia identitat. Hi ha molts motius pels quals aquest poema i no un altre hagi estat escollit com a poema d'una ontologia per a estudiants de batxillerat. No obstant, jo crec que aquest poema destacaria el següent, que té poca lletra i en poca lletra el poeta ens expressa moltes sensacions. També el manifest de la tensió entre el poeta i la societat, a través d'elements simbòlics, de metàfores, comparacions, que alimenten el poema d'un llenguatge únic, intens i molt clarificador. Finalment, cal dir que aquest autor té la fama de difícil per l'elevat grau d'intel·lectualisme que demostra, derivat a la seva aproximació també al postsimbolisme. I en la seva obra, que jo no sigui més com un ocell tot sol, es plantegen les grans preguntes humanes de sempre, de vegades amb un profund vitalisme. Dolça melangia i canella penso amb tu.